Calçotet. Bé, ara arriba el vostre torn. Moment de que sortiu... Bueno, per sorteig. Miqui, ja saps com funciona? Primera ruïna del dia. Ojo! Sí, tira. Que és que tenim moltíssims. A veure, primera ruïna serà per... La Caterina Riera. Caterina Riera, on està? Allà està, aplaudiment per ella. Caterina, què tal? Tens el micro aquí. M'encanta perquè la Caterina, clar, és un plano que no podeu veure vosaltres, però ens va mirant com de rotllo, us mataria. Us mataria. Realment, no? Sabies que podia passar i ha passat. Què tal, Caterina? D'on ets, Caterina? Barcelona. Portes un smiley? És Portes un perquè t'agrada la sèrie? O... Ai, no! Ai, no. Ara És que avui ha fet una cosa bé a casa i li han donat un gomet. T'imagines? he pintat uns dibuixos i no m'he sortit de És que la treballo ràdio. amb nens, però no... Anava per aquí. En quin sentit treballes amb nens? Tens un Zara? Bueno, igual no podíem dir això. Bibliotecària escolar. Bibliotecària escolar. I Molt bé. m'han fet un premi avui. Molt bé. Molt bé. Que mano. A la millor bibliotecària. Por supuesto. Clar. Un aplaudiment. Bravo, ara Perquè- I explica'm de què va la teva ruïna. La meva ruïna va de... Bueno, el típic que et separes i quan ja has passat el dol, els amics et diuen no, apunta't a Tinder, que és molt divertit, van dir. Que és molt És un divertit. joc. Van enganyar, vols dir, Pues, como siempre, pel mateix que estic aquí, pues lo mismo. I bueno, doncs vaig anar quedant amb gent, tal, i pues la cosa no... No funcionava. No? I llavors vaig veure un dia un perfil d'un noi que vaig pensar, bueno, tiene pinta serio, parlem amb ell, era alemany, i jo vaig dir, bueno, un alemany quadriculado, tot bé, no? Bueno, Tot bé, Com una cosa que és que bueno, tu estàs buscant... bibliotecària, alemany, jo què sé. Bibliotecari alemany, doncs escolta... Tothom sap que és el somni. És la parella No sé ideal, què esteu no? vacilant aquí. No, bibliotecari No, vaig alemany... pensar, no serà un capullo, bueno, perdó, no? Allò... A veure, bueno... Depèn de com quadriculats. Hi ha hagut alemanys molt quadriculats. Segons quin llibre li dones a llegir, doncs... A veure... Clar, el primer dia vas amb el llistó alt, però després la cosa... Vas baixant, no? Va Va baixant. Total, que vam quedar, i vam anar un dia a prendre alguna cosa, bueno, bien, tal... Vam tornar a quedar un altre dia i ja vam quedar com de sortida llarga, diguéssim, no? I, bueno, vam anar al búnquer a passejar, vam dinar junts... Al búnquer veu anar amb l'alemany? Bueno... Sí, no puc... També... T'he d'explicar una Mira que hi ha llocs, No, t'ho juro, perdona, Caterina, però t'ho juro, no puc evitar que quan dius sortida llarga tot ho associo com al col·le, llavors me'ls imagino els dos agafats de la corda, no? Com anant cap allà. Cap al búnquer. Perdó. Sortida llarga. Aprofiteu. Búnquer de... Què és el... Carmel. Els búnquers del Carmel, allà amb vistes a Barcelona, no? Vam estar com tot un dia junts i així, bueno, bé la cosa, i el típic era, jo què sé, com que s'acostava el vespre i era el moment, jo crec, ja del besito, si no, i... no? Clar. I, però res, de cop, en el moment de triar si ens quedàvem, si no, si tal, ell com que gira així ràpid i marxa. Molt quadriculat, molt quadriculat. Bueno, llavors, total, que jo arribo a casa meva, no, sola, i m'escriu un WhatsApp, hòstia, ell vivia a la Barceloneta. Sí. Hòstia, estaria bé, no, ara a la Barceloneta, jo aquí som, no sé què, tal. I dic, hòstia, però tio, podríem haver anat... Però bueno, Clar. i em diu, oye, ¿tú quieres tener sexo conmigo? ¿Vale? Però pel to del missatge no era com, ¿tú quieres? Era raro. Y yo, ¿perdona? Y digo, no, solo para saber las intenciones que tienes si bajas aquí a Barceloneta. I jo, home, pues sí, calla. Molt quadriculat, molt Sí, no, quadriculat. és que Molt m'he quadriculat. d'organitzar la roba interior No i... sé. Taula El va estar cas cara, però és tampoc que cal, després sí. d'haver pujat dels búnquers a casa, jo vaig dir, bueno, pues baixaré a la Barceloneta, que t'estan convidant. I... Que menys, no? Sí. Que visita la Barceloneta, no? T'està tota la punta a punta de Barcelona avui. Sí, perquè a més jo, bueno, vivia molt amunt. Bueno. Ens hem saltat l'hora del petó, però a l'hora de... Això no s'ho salta ni un torero. Vaig a casa seva, i, bueno, parlem, no sé què, i la cosa, pues, s'anima. I em diu, has de saber una cosa. Uau. Vale? Fa 2 anys, us ho juro que és real, Fa 2 anys que no em masturbo, Uau. i va dir, i no m'agrada acabar corrent-me. Vale? Vale. Sí, aquesta cara jo. Vale? Aquesta cara. Però, vale. No. Bueno, Jo vaig vale. preguntar, per què? I ell va com desviar el tema, no va contestar, i jo, que no acostumo a insistir, vaig insistir, però per què? Per què? I no va dir res. No sé, va... Sorpresa. Sorpresa. Ja ho veuràs, ja. Ja ho veuràs. Jo estava flipant, però en aquest moment m'hauria d'haver pirat, però no. Però, home, això jo vull veure. Saps com allò de treure els grafitis que fan amb pressió? La Karcher. Vale, llavors,
comença el tema, no? Llavors, bueno, el tema que no tema. Comença el que jo pensava que acabaria en tema. Llavors, es treu la samarreta, aquest noi, i portava un tatuatge així, que li cobria tot el pit. Amb lletra així, lligada tipus Coca-Cola, saps? La típica tatu tradicional així. Sí. Que deia La vida loca. La vida loca. La vida loca. Uau. Clar, jo ja... I tan loca. Red flag. 2 anys sense masturbar-se i han dit jo si és loco, això. Porta tatuat a Ricky Martin. Exacte. La vida más loca. Bajonazo. Bueno, llavors el tio entra... Bueno, vale, és que... Sí, que això ho he entès. Torna a entrar, torna a sortir, però tal qual el ritme que jo us ho dic, vale? O sigui, això va ser això, Sí? i diu, ui, que me corro. Uau. Clar, ell ja havia acabat, bueno, a la seva manera. Sí. Jo per mi ja has dit, no? Ja estaria. Si vols tornar... Ell va fer... Vinga, 2 añitos más, no? Si vols tornar al búnquer, pues tornem al búnquer. Venga, un dia más en esta vida loca. Desinstal·lant-se Tinder, no? Ja està, check. Cumplido, cometido. Ell, bueno, La meva aportació a Barcelona està feta. Perdó. Una ciutat més conquerida. Perdó. Ell entén que allò ha acabat, és igual si jo... No, clar. És igual. Aquí ja... Jo, Això res. Impossible. Llavors m'agafa, em gira, no? Allò... I, no siguis mal pensados, com que tria que allò ja s'ha acabat, em dona un massajito del rotllo, ara te calmes. Vale? Molt bé. Bueno, llavors jo em vaig quedar dormida. Home, vas calmar. Igual era un massatgista de puta mare. No, És que he estat mierda. 2 anys fent massatges. No recordo. No he tingut temps de buidar. Res especial. El tema és que, clar, em vaig quedar ja a dormir, no contenta con ello, l'endemà... Ell, bueno, més o menys el típic, no? Quan quedes que pues, una pago jo, una pagues tu, una pagues tu, i em tocava pagar a mi. I tota la història, jo sóc així, i l'endemà va dir, bueno, mira, anem a esmorzar fora, i jo... No vull! Però em tocava pagar a mi. Ja. Què va passar? Vam anar a esmorzar fora, Barceloneta, terracita, 12 paus d'esmorzar que vaig pagar jo. I aquesta és la ruïna. I no has tornat a... No saps res més? Mai més us veu tornar a veure. És que... Sí. No, per favor! A veure... I semblava que acabava allí. Acomiada el teu assessor, ja. Fuera. No, però no. Llavors, clar, ella estava molt sola a Barcelona. Home, clar que estava sol, però si és que... Clar, que no tenia amics i tal, i de tant en tant m'escrivia jo. No. Però llavors, ostres, tu eres professora d'espanyol, no? No sé què, que jo també ho era, i sí. I va començar a insistir molt, que venga, que et dono classes, que tal, i jo, joder, que no. Però jo volia tant que li digués, em pots dir què porto aquí al tatu? Que m'ho van fer com lletres xines, saps? I no... No, jo volia dir-li, de fet, ha de ser vida loca, no la vida loca. Bueno, és igual, però me li vaig dir. No? Aplaudiment per la ruïna de la Caterina. Gràcies, Caterina.